El pavelló d'Ontinyent canviarà la seva imatge. L'Ajuntament acaba de ser beneficiària d'una subvenció de fons europeus per a crear un nou espai al poliesportiu. Aquesta setmana Ontinyent en Viu s'apropa a aquesta instal·lació per a parlar amb els seus usuaris i conèixer quines són les necessitats d'aquesta instal·lació. Concretament, Ontinyent crearà un CENTES, un centre que unirà l'esport, la natura i el turisme sostenible. Ho farà després de rebre la puntuació més alta entre més de 1.600 propostes de tota Espanya. Som el projecte valorat número 1. El que més puntuació ha tret de tota Espanya ha estat el projecte d'Ontinyent, amb 73 punts de 100. Sols el govern d'Aragó, perquè es podien presentar entitats, comunitats autònomes o ajuntaments, sols ens han empatat amb nosaltres, el govern d'Aragó. Però exactament, per a què serveix aquest CENTES? Un espai multifuncional i flexible que tant servirà per fer rodes de premsa, sales de premsa, com per poder ubicar un punt d'informació, punt per a poder alquilar material, rebre als possibles usuaris que tinguin que fer ús del centre i que des d'aquest punt partisquen les rutes cap a la muntanya o cap a la barranc dels Tarongers, el Pau Clar. Era un bon punt per a poder fer aquest nexe d'unió. Volíem sumar que hi ha uns almacens també en la part de baix de les grades i podríem utilitzar-los per a col·locar unes consignes de bicicleta, uns tallers d'autoreparació del material, llocs per a poder alquilar material per a l'escalada. Aquesta serà la primera fase d'una intervenció major, amb una remodelació integral del pavelló finançada per la Diputació de València. Són molts els clubs esportius que fan ús d'aquesta instal·lació. Sembla que la idea que una intervenció en el pavelló és necessària és una cosa generalitzada, i aquest anunci ha sigut rebut de manera positiva. Por supuesto que sí. El pabellón tiene ya muchísimos años. El pabellón té molt de temps, siempre debe actualizarlo. Pienso que es importante que se haga una buena remodelación. Segons l'Ajuntament d'Ontinyent, la primera fase d'aquesta remodelació no afectarà l'activitat esportiva, però la segona sí ho farà. I encara que és inevitable, la situació preocupa als clubs. Por la actividad que desarrollamos sobre un tapiz, con una altura, con un espacio, nos preocupa porque no sabemos en los colegios o en otras instalaciones que tiene actualmente el Ayuntamiento, no sabemos si puede reunir estas condiciones. I una vegada mans a l'obra, quines són les necessitats del pavelló? Quines millores els agradaria als usuaris? Yo creo que los vestuaris ya están un poco vells y ya el techo está caigant-se, com podeu observar. Hi ha trossos que falten o estan trencats. El piso està un poc estropeat, n'hi ha llocs en què està trencat, però inclús podríem ficar una altra pista més. Les escales també millorar igual l'accessibilitat perquè estan un poc irregulars i a l'hora d'accedir costa, i també el que han dit de les pistes també ajudaria a poder practicar més esports tots junts en el pavelló. Així que jo crec que sí, que vindria bé. Vindria bé fer una pista més de bàsquet, aprofitant el terç central o fer una redistribució, i també vindria bé canviar els vestuaris i actualitzar un poc les instal·lacions. Encara caldrà esperar un temps per a veure el resultat d'aquestes inversions, unes actuacions que de segur són positives per als nostres esportistes i per a la nostra ciutat.